Som com som i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som com som i així... Gairebé em sembla que no pugui ser, perquè jo em sento amb moltes coses doncs, com encara, no et diria començant, però amb aquella por de vegades de no saber per on hem d'anar, no? I a canvi doncs, he passat més de mitja vida en aquesta companyia, la qual doncs, no deixa de ser, en el fons, també una experiència que ja no la podré rebutjar mai, no? I formar part de la meva vida. Sí, el musical ha anat renaixent en el nostre país al llarg dels últims anys. Efectivament, nosaltres vam ser dels primers que ens vam sentir cridats a utilitzar el teatre musical com a una eina per fer teatre bàsicament per tots els públics. El que passa que encara ho veig molt inestable, el manteniment i la producció de teatre musical en el nostre país i a Barcelona concretament. Penso que manca molt producció pròpia, penso que es fa massa franquícia de grans muntatges que ja s'han estrenat a l'exterior, i crec que els teatres públics haurien de plantejar-se seriosament el de apostar per la dramaturgia musical pròpia. Sí, aquesta és el que en llenguatge abans marxista es deia el control dels mètodes de producció, de les eines de producció, no? Que es deia que el treballador havia de controlar els seus propis sistemes de producció, no deixar-los en mans del capital. I això una mica és el que nosaltres, quan vàrem començar, vam veure que hi havia molta escassez de teatres i que calia molt assegurar-se una plaça on poder treballar, perquè si no sempre estaríem pendents de si hi havia un teatre disponible o no n'hi havia. Home, nosaltres, a veure, la paraula comercial sempre té un ressò una miqueta, diríem, com despectiu, no? En aquest sentit, no ens agrada massa la paraula comercial, preferim la paraula popular. Nosaltres sempre, això no és una cosa d'ara, sempre hem intentat fer teatre popular perquè és que, a més, tenim molt clar que si no ho fèiem així no sobreviuríem. Hi ha dues possibilitats, fer teatre pel gran públic, que és el que nosaltres intentem fer perquè ens agrada, o fer teatre oficial, o fer teatre, diríem, que vagi amb un pressupost públic. Si no estàs a dins dels pressupostos públics, no tens altra manera de sobreviure en el teatre 40 anys si no fas teatre popular. Aquest mar estimat serà nostre, serà el mar dels germans musulmans. Home, no és tan inquietant com la primera, perquè la primera, clar, vas molt en un terreny molt relliscós, no saps allò el públic com ho captarà, allò si agradarà, si avorrirà, si... Clar, la segona i la tercera vegada, en aquest sentit, vas molt més sobre segur, pensant que ja que les vegades anteriors ha funcionat, doncs tens menys perill de que no funcioni aquesta vegada. Però també aquesta vegada el que ha passat és hem canviat de repartiment, això vol dir que has de treballar de forma molt acurada amb els nous actors i actrius i has de fer que neixin uns personatges nous que són la combinació de la seva pròpia persona amb el personatge, que això fa cada vegada una química diferent i aleshores has d'estar molt pendent d'això. A més, hem afegit tot el que és l'embolcall aquest audiovisual, que surten moltes projeccions que representen el mar i el cel i altres decorats que són com virtuals i que de vegades donen una mena de sensació d'estar fent un teatre dintre del cinema, no? I això doncs també ha estat delicat, però el nivell d'estrès de la primera vegada és el fort. És un camí, no són coses, les coses no passen mai així com un bolet que surt al mig del camp,
vens de tota una trajectòria, has estat tantejant el tema del musical, nosaltres doncs ja en portem uns quants, hem fet la nit de Sant Joan, hem fet clubs, hem fet el Mikado, que és una opereta en la que ja doncs treballem amb una orquestra i treballem amb cantants, etc. No? I aleshores fem un viatge a Londres que resulta per a nosaltres molt revelador, que és l'any 85, en el qual doncs, tenim l'oportunitat de veure dos musicals que s'estrenen aquell any a Londres i que encara ara estan en cartell, que són Els Miserables i El Fantasma de l'Òpera, i que obren una manera molt diferent de fer musicals, que ja no estan el musical, diríem, de varietats i de lleuger, de comèdia musical, sinó que són dos històries unitàries, dramàtiques, explicades amb el llenguatge musical. I pensem que volem fer una cosa dins d'aquest estil. I aleshores, a partir d'aquí, comencem a cercar a partir de quina matèria primera catalana d'un autor representatiu d'aquí puguem elaborar, no? I com que jo feia uns anys havia fet un intent de Maricel nou musical, l'obra de l'Àngel Guimerà, que no havia anat gaire bé, els hi proposen als meus companys de dir, escolta, Maricel realment es pot transformar en un gran musical, i ells diuen de seguida, és veritat, és que Maricel té uns elements d'amor, de passió, d'història, d'escenografia, d'espectacularitat que poden donar peu per fer un gran musical. I aleshores amb en Bru de Sala ja havíem treballat havia fet la versió del Mikado i li demanem que faci el llibret, i amb en Guinovart fem un càsting de compositors i les peces que ell escriu i amb algunes lletres que ja tenim preparades doncs són les que més ens agraden. Difícil. Alemanya està molt oberta, perquè a Alemanya hi ha una enorme, immensa tradició de teatre musical i constantment a totes les ciutats d'una certa importància se n'estan representant. Quan vàrem fer nosaltres Maricel a tota l'Alemanya s'estaven fent 400 musicals, 400. Totes les ciutats, capitals de província i tal, se'n fan 2, 3, 4, hi ha companyies estables, hi ha molts teatres que van canviant la programació. Hi ha una enorme activitat de teatre musical, és l'únic país del món. Les altres capitals tipus Nova York i Londres i París i d'això fan més els grans èxits internacionals, no? Busquen poc, la veritat és que tothom viu molt pendent del que es faci a Londres o a Nova York, el que acrediti molts mesos de permanència en cartell i aleshores es reprodueix aquell espectacle d'una forma franquiciada, no? Aquest sentit doncs, fa que sigui molt difícil, com és molt difícil pel mercat del cinema doncs, entrar dins del mercat americà, és gairebé impossible, no? El musical català també té, tret d'Alemanya, que és molt bona receptora de produccions, els dos grans països productors, Anglaterra i Estats Units, una mica com a lema, ells tenen de nosaltres venem, no comprem. Ara Maricel esperem aquest estiu, farem la TV Movie de Maricel, farem pel·lícula en format televisió i això és un projecte molt engrescador perquè serà una versió no teatral, sinó una versió cinematogràfica, no? I també ens agradaria, hem presentat alguns projectes de televisió per fer algunes sèries, perquè ara ja fa temps que la darrera acabarem fer la Sagrada Família, i ens agradaria molt tornar a estar treballant a la televisió. Sí, penso que hem tingut una sort, l'hem treballada molt perquè no crec que hagi estat una cosa casual, no? Maricel en el seu moment es va treballar i ens vam esforçar molt en crear un espectacle que quedés en la memòria de la gent, però això ho hem fet amb tots els espectacles. Sempre que hem treballat, diríem, sempre al límit de les nostres possibilitats i del nostre talent, diríem, no?
i de les nostres energies. De vegades això surt. És més freqüent que el que surti sigui un espectacle que vagi bé, però que no quedi instal·lat en el que se'n diu l'imaginari col·lectiu. Amb Maricel ha passat gairebé és una gran recompensa, però gairebé és l'única espectacle dels que hem fet que al cap de 30 anys encara segueix tan fresc i tan excitant pel públic. Sí, a mi ara el que em vindria de gust seria fer una relectura de Gloops, un espectacle que vam estrenar l'any 1983 amb música de Joan Vives i textos d'un dibuixant francès que era Gérard Lauzier. Home, bo per una banda, perquè realment la unió és, o sigui, ens coneixem molt, no? D'altra banda, potser de vegades manca una mica de novetat, i per això sempre busquem que els repartiments, doncs, busquem molta gent jove per donar-li feines importants perquè ens estimulin, perquè ens facin esforçar, si no, clar, tants anys treballant els mateixos tenim el perill de perdre frescor i energia i alegria. Sí, bueno, això són coses que va com va. Actualment hi ha una generació d'actors joves i actrius enormement preparats i molt bons. Per personatges joves hi ha quasi diria una sobreoferta. Hi ha molta gent, convoques audicions i el problema el tens per decidir-te entre persones que totes valen molt, no? I després d'això, a mesura que es va pujant l'edat, clar, és un reflexe del poc teatre musical que s'havia fet en aquest país. Com a edat superior, més dificultat tens per trobar actors i actrius especialitzats en teatre musical, no? Però clar, això d'aquí uns anys ja no serà així, perquè tots aquests que ara són joves ja estaran en una edat diferent, no? Quan nosaltres vam començar tot era molt difícil perquè no hi havia actors de musical, hi havia actors de teatre, alguns que sabien cantar més o menys, no? Que els agradava cantar. Després hi havia cantants que tenien interès en actuar, però la professió estudiada i treballada d'actor de teatre musical, o sigui, actor que interpreta una forma de teatre que es fa cantant, això no existia. Han florit les escoles de teatre musical. Nosaltres formem part d'una que es diu Eòlia, però al costat d'aquesta n'han sorgit moltes altres i s'hi ha dedicat molt esforç, quasi bé sempre per part d'escoles privades, amb la formació de teatre musical. Hi ha hagut un gran pas endavant.